Estic ara pels voltants de l'hotel pegant una volta i mireu, vos ho ensenye. Allà darrere està l'hotel, l'edifici principal, però la resta són tot cabanyes. I després està per exemple la zona on tenen les motos de neu, perquè així bàsicament te desplaces amb moto de neu. M'encanta! I això està molt guai perquè això és per a dur gent ahí dins. Molen un huevo. Els vagonets estos. Bueno, i el tema dels cotxes, jo al·lucine, els cotxes. Això per encendre-ho, ahí hauran de tirar de starter, però una hora de starter per lo menos, no? Ara tenen unes rodes de bona nit, Mireu les rodes que tenen els cotxes així. Perquè així van a 90 per la carretera, així la gent no... La vida continua, vull dir, si nostres persones no podrien fer vida, perquè això està supernevat. Mira les pestanyes com les tinc, que paresc Frozen. Suéltalo, suéltalo. Tras un rato, tot això se fa de nit i ja se queda. Este és lo màxim de llum que tenim durant el dia. Lo màxim de llum. Bé, vos seguís contant coses. Estem ara en un hotel de gel. Completament de gel. Este és la zona del bar. Si és per demanar una casalla fresqueta, directament no fa falta gel. Aquesta és una habitació, un dormitori, que, home, també t'he de dir una cosa, li han posat unes llumenetes, que això més que un hotel en esta llum, és un poc puticlub, això, I això suposo jo que serà la recepció. ¿Te quedarías así, Yoli, a hacer una nit? No. Aquí si no hay algún tipo de sistema de calentar, no me quedo. Me quedo a tomarme un gin tonic y rapidito a casa. ¿Tú te quedarías en este hotel o qué? Horrible. No hay wifi. Coño, Marcel, de veritat, fill. Y no puedes dormir en calzoncillos así. Mira, te cheles ahí. Ya, y damunt te tires un pet y se congelará. Ahora nos explicarán qué hacen por las noches, porque claro, con ese frío no se puede dormir. No, No. sé exactamente qué hacen por Ahí, pues estaran de festa. las noches. No sé. Es recte para acá. Mira que tenim així, que guapets. Quina queta. Has vist que abrigadeta que va, Sí, Yolanda? va con camiseta tèrmica. Home, sí que también van camiseta Aquí todo el térmica. mundo camisetas a los caballos. ¿Pero es un aca o es un reno? No, un reno no es. No, pero té més cara de reno que de cavall, no? Este caballo reno. Sí, igual així en Finlàndia fa molt de fred i els animals se busquen, els animals necessiten calfar el cos igual que les persones. I qui sap, si estàs així perdut i enmig de la immensitat, pues jo què sé, i eres un poni i te veus un reno i tenta l'apretó, pues mira, en Finlàndia tot el monte és orégano. Llavors Enric de les tonteries que dic també em passa. Yoli, esta nit també em deixarà buscar aurores. Sí. És que portem tots els dies així a buscar l'aurora dels collos. Jo estic gelat ja. Yo no me vuelvo a España si no veo una aurora. Per favor, jo no puc més ja. Jo no puc més ja de buscar aurores.